Repassem altres temes. El Círcul creu que aconseguirà el crèdit necessari per comprar l'edifici, tot i que encara no té la confirmació de cap entitat bancària. Tot i això, seran els socis els que decidiran aquest diumenge en assemblea si opten per aquesta opció o si, per contra, renuncien al seu dret de tempteig. El Círcul necessitaria 900.000 euros per convertir-se en propietari de la seva seu, que aconseguiria a través d'un crèdit amb el banc, però també amb diferents campanyes per recaptar fons, entre d'altres fórmules. El fet de comprar l'edifici obriria més noves maneres de replantejar el futur de l'entitat, que comptaria per primera vegada a la seva història amb patrimoni propi. Els responsables de l'entitat, que no es posicionen per cap de les dues opcions, esperen que un gran nombre de socis participin de l'assemblea de diumenge i s'impliquin en aquest procés. L'assemblea és aquest diumenge vinent per qüestió sobretot de tempos, no perquè tinguem tot el projecte lligat, perquè encara no tenim el sí o el no dels bancs, tot i que creiem que l'opció és que ens acabaran donant el crèdit, no tenim encara del tot lligat, però per qüestió de tempos necessitàvem que l'assemblea es produís aquest diumenge per donar poders a la Junta per poder assumir aquest crèdit. Els treballadors del jutjat de família de Badalona tornen a denunciar la saturació que pateixen i reclamen que es posi en marxa un jutjat de reforç mentre no arriba al definitiu. Asseguren que la situació és alarmant i que està provocant problemes de salut greus entre els treballadors. Justícia crearà un jutjat de reforç provisional que es posaria en marxa un mes després que el Ministeri hagi nomenat el jutge, el secretari judicial i el personal de reforç. El departament, però, resta a l'espera d'aquests suports. Mentre no arriben, els funcionaris judicials de Badalona continuen denunciant la greu situació que pateixen en el seu dia a dia. Des de Comissions Obreres expliquen que estan assumint el triple de feina que li correspondria i que a través d'un informe elaborat per la Generalitat sobre riscos dels treballadors es va detectar un alt risc per la seva salut. Los resultados dieron unos indicadores muy alarmantes de 10 sobre 10 en requerimientos de trabajo, en ritmo de trabajo, en requerimientos emocionales por parte de los trabajadores y bueno, es evidente cuando se habla con ellos que su situación personal y emocional es muy grave porque están sometidos a ritmos de trabajo y presiones muy importantes, ahora mismo también incluso a conflictos con profesionales y con ciudadanos que no tendrían por qué tener. Davant d'aquesta situació, els advocats o procuradors veuen també com la seva feina es bloqueja per la saturació dels jutjats. Des del Col·legi de Procuradors de Badalona alerten que els excessius temps d'espera dificulten molt la vida a la majoria dels seus clients, ja que es troben en situacions delicades que requereixen resolucions urgents. Estamos todos, con una ansiedad y con una crispación y con un estrés increíble. Lo de Badalona es, no sé, para nosotros es que es algo fuera de serie. Es una materia muy delicada y sobre todo estamos hablando de menores, de incapacitados. Tenemos padres que no ven a sus hijos, porque para eso hay que poner una ejecución de sentencias y la madre no te deja verlos. Y está 4 meses hasta que te dicen, venga usted a hacer la designa pud acta. Hacemos la designa pud acta y entonces lo tiraremos para adelante. Y a lo mejor su hijo, cuando lo vea, ya no se acuerda de quién es su padre, sobre todo si es un niño de 2 años, o un niño de 1 año y medio, o un niño de 3 años. Tot i que no s'ha definit encara, el jutjat de reforç s'ubicaria en algunes de les diferents seus judicials que hi ha actualment a la ciutat. El govern es planteja implantar zona verda d'aparcament al voltant dels eixos comercials del carrer del Mar i del Passeig de la Salut. L'objectiu és donar prioritat als residents i fomentar la rotació a les dues zones. Gent de la que viu allà i gent de la que treballa allà ens ho han plantejat, sí. Ens ho han plantejat. De fer zona blava. Zona blava i verda. I verda. O sigui, es pot treballar per fer combinació. A Badalona no hi ha zona verda, no? Ara mateix? No. No. I és una opció força important per donar dinamisme i per minimitzar els costos, sobretot pels que viuen allà. El Partit Popular creu que el govern de Badalona és ineficaç i inoperant en política d'habitatge. Els populars lamenten que l'executiu no hagi aconseguit cap pis de lloguer social des que està governant, uns pisos que servirien per donar resposta a les necessitats habitacionals més urgents de la ciutat. L'anterior responsable d'habitatge ha defensat que durant el seu mandat es van aconseguir més d'una 70 d'habitatges en règim de lloguer social procedents de Catalunya Caixa, Bankia o Adixa. També es van
legalitzar situacions d'ocupació de pisos, afirma que algunes entitats tenien buits. Les xifres, però, no coincideixen amb les de l'actual govern, que afirma tenir constància tan sols de 27 pisos de baix lloguer, dels quals 5 no tindrien la cèdula d'habitabilitat. Segons l'executiu, no hi ha cap document administratiu signat amb entitats financeres que confirmin aquestes cessions. Així mateix, han defensat que en un mes es podran anunciar acords concrets amb diferents bancs o grans tenedors respecte a la cessió de pisos amb règim de lloguer social. El canvi de perfil d'usuaris i les noves eines per actuar davant d'un desnonament ha fet que la plataforma d'afectats per la hipoteca de Badalona perdi força davant de la societat. Així ho asseguren els membres de la PA, que expliquen que ja no cal que la ciutadania es mobilitzi al carrer i això ha provocat que molta gent s'acomodi durant el procés d'aturar el seu desnonament. Fa 5 anys que la PA va començar a batallar al carrer amb les seves samarretes verdes per aturar els desnonaments que tenien lloc a la ciutat. Una imatge que es va arribar a convertir en habitual de molts informatius, però que ara és cada cop més difícil de veure. I és que la plataforma assegura que ha après molt durant aquest temps i que ara realitza tasques preventives i té més eines per poder frenar els llançaments. Tot i que es tracta d'una notícia positiva, ha suposat que molts afectats s'acomodin i no s'impliquin en la feina que du a terme la PA. Abans que arribi el desnonament, una setmana abans o dues, o el dia d'abans, això ja està aturat. Per tant, clar, no fa falta aquesta mobilització de gent. I això el que ens ha fet és perdre una mica de força de cara a la societat. Perquè nosaltres seguim tenint la força de quan jo truco a un banc i li dic, escolta, o parem aquest desnonament o demà tindràs un pollo aquí a la porta. Però clar, encara necessitem la força també perquè no sigui només aturar el desnonament, sinó que es trobi una solució a aquesta família. Segons la portaveu de la plataforma, malauradament hi ha moltes persones que demanen ajuda a l'entitat, però que un cop aconsegueixen que se'ls aturi el seu desnonament no tornen a aparèixer ni s'impliquen. Per cert que la plataforma d'afectats per la hipoteca ha preparat un espectacle teatral per visibilitzar la seva feina. Serà aquest dissabte a les 7 de la tarda al Teatre Principal.